Mentre el treball social tenim la formació, les eines i la pràctica per acompanyar i orientar persones en situacions de dificultat. És que el com que fem cada dia és el nucli de la nostra intervenció. Una emergència no és diferent. Des de la distància física, el treball social pot fer un bon acompanyament psicosocial en situacions de molta vulnerabilitat emocional. La capacitat per adaptar-se a les circumstàncies i la flexibilitat en la intervenció del treball social per acompanyar i fer costat, fins i tot telemàticament. Totes i tots podem ser vulnerables en algun moment de la nostra vida i l'atenció psicosocial pot ser una de les millors medicines.